bac i l'estampació a la lionesa plana i rotativa són les dues tècniques fonamentalment que el MEP ens ensenya. És un taller molt auster, és molt senzill. Què necessitem? D'entrada, una taula, el més gran possible per treballar còmodament, per poder posar el teixit, una massa, els segells, que ara els veurem, i aquest calaix. Aquest calaix és el bac. I d'aquest calaix la tècnica adquireix un nom, estampació al bac. És veritat que a l'estampació al bac hem vist motlles que eren sanefes, que eren papallones, que eren molt més senzilles, però aquí ja estem veient fins i tot un paisatge que a més sembla, tot i que no estigui dividit, però sembla un auca. Va posar-li un nou nom a aquesta fàbrica, que és la Lió, i feia això, estampar a la lionesa primer plana. Després ja veurem que hi ha una evolució. Però és que això només es feia aquí, a Premià de Mar. El colorant va per dins, es col·locava la tela, aquí tot estava absolutament mecanitzat. Per això que, i a més veiem que hi ha la utilització de diferents colors amb diferents tipus de motlles alhora. Aquesta forma corba, a dins hi ha uns folis que són de metall i tenen uns dibuixos fets. Aleshores, aquí hi ha un llapis. Aquest llapis segueix el dibuix i envia la informació a aquests llapis de la part superior, que a més tenen les puntetes al diamant, que té molta duresa, i d'aquesta manera podia repetir el disseny fins a 6 vegades.